una la Violeta ja fa dies que ha escrit el que vol que els Reis Mags portin a casa seva. Ho té ben present en una pissarra que li ha servit per escriure bé la seva carta. Amb l'ajuda del seu pare, l'Àlex, la primera decisió que ha pres és el color del sobre i el vermell fa molt Nadal. Tal com les paraules de Guix diuen, la Violeta, de 4 anys, ha decidit demanar una tablet, un os de peluix i una rapunzel. Tothom té prioritats i la Violeta ha decidit començar per demanar la casa de la princesa. Per això es concentra i tria bé les lletres que ha de fer servir. Fem la segona cosa que has demanat? Sí? Va, provem-ho. Vinga. A veure, què és? què és la segona cosa que has demanat? Una disfressa. Sí? De què? De repudir. A l'esquerra ha fet la llista i en el cantó dret ha tingut un raconet per pensar en els altres familiars. Per què no demanem una cosa pels teus cosins? Vale! Sí? Què vols posar-los i coses aquí o els hi vols posar simplement els noms? L'Arnau, una cosa de... Que el portin el rei a l'Arnau, una cosa de fer baix. Pensant en tothom i en una carta feta amb bona lletra i molta il·lusió, segur que la Violeta es despertarà amb un munt de regals sota l'arbre. Vinga, sí. seguim?